de música i ara toca parlar d'art amb el Josep París. Josep, bona nit. D'art i de música. Escoltem la leyenda del tiempo, sí. La camarón de la isla. Veiem pots de pintura perquè volíem ambientar el plató a l'Àrtic com si fos, una mica almenys, l'estudi de pintura de Lita Cavallut, que utilitza molta pintura perquè els seus quadres són d'alt format, de fins a uns 6 metres d'altura, i perquè escolta camarón de la isla quan pinta. Ella és gitana, i si ens traslladem a l'inici de la seva història, quan tenia 10 anys, pidolava als carrers de la ciutat de Barcelona, ara viu a Holanda i els seus quadres costen uns 100.000 euros. Ho deies, que ara les coses li van força bé, molt bé, però va tenir una infància complicada. Si fem un resum molt ràpid, la seva mare era prostituta, als 3 anys la va abandonar, als 10 anys la seva àvia es va morir, va passar un orfenat, als 13 la van adoptar, la seva vida va canviar radicalment, com et deia, ara mateix viu a Holanda, és l'artista espanyola més cotitzada a nivell internacional, és l'artista femenina més cotitzada, perquè la llista forma la posició 333, només per davant té Juan Muñoz i Miquel Barceló, i realment és una de les artistes més conegudes a nivell internacional. I aquí és coneguda? A casa nostra, tu creus? Aquí realment no és molt coneguda. És ara mateix que començarà a realment a donar-se a conèixer, perquè ara mateix hi ha una exposició a Corunya, que es diu Testimoni, sobre Lita Cavallut, i sobretot a la Fundació Vilacases hi ha una retrospectiva, exposició que fa anys que s'està preparant i treballant, 1.600 metres quadrats per veure una setantena d'obres. Potser fins ara no era coneguda, però segur que a partir d'ara tothom en parlarà. Lita Cavallut. El arte está tan integrado en mi vida que ya no puedo describirlo, sentirlo y verlo con distancia. El realismo no existe. Yo siempre parto de la opinión que el realismo es una ilusión de algo que nosotros nos podemos imaginar vagamente. Lo abstracto, eso es lo que existe. Lo abstracto son los sentimientos, son las formas, son los trazos. A mí mi infancia me ha ido muy bien, para desarrollar todos estos semáforos de atención y letreros de indicación para poder pintar todo esto. Grito. Yo no podría pintar a esta chica si yo no hubiera estado una vez sentada en su misma posición. Porque es que yo solamente pinto lo que conozco. A mí me inspira todo lo que he vivido. Ternura, miedo, fragilidad, pasión. Pero todos hemos pasado por estos sentimientos, es parte de la vida. Uno lo hace gritando, otro lo hace en silencio. O sea, siempre estamos juzgando aquello que no entendemos, aquello que no reconocemos. ¿Juzgar o paramos de juzgar? Nunca. Y queremos no hacerlo, pero es por ejemplo, este niño, juzgamos un niño agresivo, cualquier cosa, mucha gente lo juzgaría. Es la persona más dulce, más generosa, más educada que yo conozco. Lo fácil es juzgar lo primero por el físico, ¿no? Lo primero exacto, que es lo que vemos. Exacto. Después el juzgar ya malo es cuando juzgamos por las ideas. Exacto. Y ya vamos castigando cada vez más, porque no son tus ideas las mías, entonces todavía peor. Esta chica toda vestida de Coco Chanel, qué tristeza y qué poca cosita, ¿no? Seguramente pues está casada con un hombre 30 años mayor que ella y vive en Hollywood, ¿no? En Los Ángeles. ¿Es que acabas de crear un personaje o es exacto así? No, lo creo. Ah, bueno. Entonces, de repente, te encuentras con esta mujer, ¿no? Y esta podría ser tu hermana. ¿Oportunidades? Entonces, ¿qué tenemos que valorar? Tenemos que amar y querer. Yo creo que para mí es lo más. Para mí, cuando yo me muera, hay una cosa que he querido conseguir. Querer lo que no entiendo. Querer lo que no comprendo y querer lo que no es mío. Com deies, és una renovació del realisme des de les bases clàssiques, no? Sí, perquè ella tenia un coneixement, o té un coneixement molt del classicisme, realment
Ella mateixa ens explicava que quan va arribar als 13 anys al Museu del Prado es va sentir impactada per conèixer els clàssics, des de Velázquez, de Goya, i aquesta seria una imatge que ajudaria a comprendre una mica aquesta visió de classicisme, que pot tindre una mica de la visió de la més negra de Goya, perquè juga molt amb aquest cromatisme del negre passant pel blanc, però que hi aporta aquesta visió abstracta que també ens explicava. Pot haver-hi realisme, pot haver-hi abstracció que forma part de la seva vida. Hem parlat amb ella, n'hem donat una primera valoració, ara fem, si vols, que ens valori Lita Cavallut, un periodista, un director de cinema, un filòsof i també un arquitecte. L'escriptor i polític francès André Malraux deia que la tradició no s'hereta, sinó que es conquereix. Jo crec que és una cita que explica bé la trajectòria de Lita Cavallut. Des de que tenia 12-13 anys, entra al Museu del Prado i allà es troba Rubens o a Goya i entén que ella pot dialogar amb aquesta tradició. Per tant, és una reinterpretació de la tradició, però no des d'una forma passiva, no des d'una traducció, sinó des d'una voluntat de conquesta. Per convocar la realitat, i això és una clau de la pintura, no?, i que ha demostrat moltes coses del segle XX, per convocar la realitat, moltes vegades s'ha de fer servir l'artifici, no?, i això té paral·lelismes amb mi i amb molts d'artistes, no?, aquesta petita ficció que ho fa més misteriós. Nosaltres som arquitectes, sempre treballem fent dibuixets petits que després es transformen en arquitectura grandíssimes. En aquest cas, tu veus en aquesta galeria figures humanes molt més gran de lo normal i això fa un efecte diferent, no? És com que tu entres més a dintre del seu espai. Cada una de les seves peces, si us fixeu, gairebé totes són en contrapicat. És una experiència en la qual l'espectador té la impressió de les figures li venen a sobre, obliga a l'espectador a tornar a representar-se en relació al poder amb la seva escala real. Doncs sembla que Barcelona comença amb força aquesta nova temporada expositiva. Temporada enèrgica, viva, com és Lita Cavallut. Ha començat amb aquesta exposició que s'allargarà fins al 27 de maig, el temps que li dedica la Fundació Vilacases, que, com deien, són 1.600 metres quadrats, una setantena d'obres, per tant, força important. I també l'exposició que podem veure ja ara mateix al MACBA, Poesia Brossa, sobre la figura de Joan Brossa, en parlarem ben aviat. Igual com també parlarem de Richard Estes, que ha estat a Barcelona, l'hem entrevistat, i potser tindrem un dels seus quadres aquí al Plató de l'Àrtic per parlar de la seva pintura. Ah, fantàstic. Moltíssimes gràcies, Josep. Que vagi molt bé. Vinga, va.